Geografia i població de Mondragón. Mondragón és una destacada població del País Basc. Ubicada al sud-oest del territori històric de Guipúscoa, dins de la comarca de Debagoiena. La vila es troba envoltada de muntanyes i de valls profundes, la qual cosa marca la seva personalitat. Cal destacar el simbòlic punt denominat Besaide, en el qual s'uneixen les províncies de Guipúscoa, Biscaya i Àlaba. Les valls que formen els rius Aramayona i Deba s'uneixen a Mondragón. Tots dos rius es fonen aquí fins a la desembocadura al Cantàbric, a uns 40 quilòmetres. Mondragón té una extensió de 34,20 quilòmetres quadrats i una altitud de 223 metres sobre el nivell del mar. El clima és oceànic, amb temperatures suaus tant a l'hivern com a l'estiu. Un clima en el qual les estacions estan ben marcades. Les precipitacions són abundants, repartides al llarg de tot l'any, el que li confereix un entorn verd que crida poderosament l'atenció per la seva bellesa. Podem dir que la seva ubicació dins del País Basc la converteix en un eix fonamental entre els seus territoris, trobant-se a distàncies similars de les capitals del País Basc, encara que Vitoria-Gasteiz és la més propera, a tan sols 35 quilòmetres. Com hem dit, Mondragón es troba envoltada de muntanyes. Entre elles, destaca dins del seu terme municipal la muntanya Udalatx, que presideix el paisatge de la vila no només per la seva alçada, 1.117 metres, sinó per la seva influència i simbolisme en la vila. A més, cal destacar les muntanyes Murugaín, amb 778 metres, i Curcetxiqui, amb 532. Mondragón té en l'actualitat més de 22.000 habitants i una alta densitat de població, 714 habitants per quilòmetre quadrat. La vila va créixer de manera sostinguda la primera meitat del segle XX, des dels 3.273 habitants de començaments de segle fins als més de 10.000 de mitjans de la centúria. No obstant això, i degut a la immigració que va rebre per la seva expansió industrial, en les tres dècades següents va experimentar un creixement intens i en va arribar a tenir més de 26.000 al 1980. Avui la població ha disminuït per diverses raons, encara que segueix sent centre d'acollida, sobretot de població estrangera.